El món del ciclisme de la Garrotxa està de dol. Ha mort en Josep Maria Carrera, fundador del Club Ciclista Olot Infantil i un dels puntals de l'esport a la comarca. Carrera es va dedicar durant dècades a la promoció dels corredors fins a l'edat de cadets, transmetent els valors inherents d'aquest esport. Havia guanyat el Campionat de Catalunya i el Campionat dels Països Catalans i el 1982 va fundar el club, que va presidir de forma ininterrompuda. Del seu treball n'han sorgit ciclistes com Josep Antoni Escudero i Carles Torrent, tots dos medallistes als Jocs Olímpics d'Atenes 2004. El funeral se celebra aquesta tarda a l'Església de Sant Pere Màrtir d'Olot a les 4 de la tarda. D'altra banda, el món del ciclisme garrotxí l'homenatjarà aquest mateix diumenge al matí amb la disputa de l'Open BTT de Sant Joan les Fonts, que a partir d'aquesta edició portarà el nom de Memorial Josep Maria Carrera.